Hola, bon dia. Comencem el simposi Jordi Teixidor, el Teatre Català Contemporani, que ha organitzat conjuntament la secció de teatre de l'Ateneu Barcelonès i la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que és una filial de l'IEC. Inauguraran el simposi el meu col·lega Daniel Casals, president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura i professor del Departament de Filologia Catalana de l'Autònoma, Jaume Comas, president de la secció de teatre de l'Ateneu Barcelonès, amb qui coincidim en les nostres incursions en la història de la cultura i dels intel·lectuals, i Ramon Aran, coordinador amb mi del simposi. Val a dir que Ramon Aran, col·lega de la UAB i exalumne del grau i del màster d'estudis teatrals, actualment fa una tesi doctoral dedicada al teatre de Jordi Teixidor, i segurament sense la seva voluntat, la seva energia i les seues ganes hauria estat més difícil d'organitzar aquest simposi. Abans de cedir-los la paraula, volia recordar que Jordi Teixidor va participar en les segones jornades sobre el repertori teatral català que vam fer la primavera del 2006, ara farà 15 anys, aquí a la UAB, i vam poder-lo conèixer personalment i realment en tenim molt bon record, ens va deixar molt bon record. Ara, doncs, d'alguna manera també fem un homenatge a aquella participació que va fent en les nostres jornades del repertori teatral català. També des de la UAB hem organitzat aquest simposi amb motiu del 10è aniversari de la seva mort i el nostre propòsit, com després detallarà amb més remarques i d'una manera més argumentada, quin ha estat el propòsit d'aquest simposi? Doncs aprofundir en la dramatúrgia de Jordi Teixidor i en la recepció del teatre en el context general de l'escena catalana contemporània. El nostre propòsit és aquest, és rellegir Jordi Teixidor amb ulls actuals, veure'n la vigència, comprovar-ne quina ha estat la seva presència, quina és la presència en la història del teatre recent. Com ens agrada fer en aquestes trobades acadèmiques que organitzem des de la UAB, hem volgut aplegar dramaturgs i investigadors diversos, més experimentats i més novells, que puguin oferir aquesta mirada polièdrica, en aquest cas, sobre l'obra teatral de Jordi Teixidor i el context en què es va dur a terme. Pel que fa a la dinàmica, a la mecànica de la jornada, mirarem que les presentacions dels ponents siguin breus, perquè així anirem més per feina, i en l'espai de debat podreu participar-hi a través del xat, escrivint les vostres consultes, les vostres qüestions, els vostres dubtes, les vostres remarques, per participar en el debat. Sense més preàmbuls, doncs, cedeixo la paraula al professor Daniel Casals. Bon dia a tothom. En nom de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que tinc l'honor de presidir, els dono la benvinguda al simposi Jordi Teixidor i al Teatre Català Contemporani en el 10è aniversari de la mort d'aquest dramaturg. El professor, company de junta i amic Francesc Foguet, com a membre del comitè organitzador, em va demanar que avui els adrecés unes paraules en l'acte d'inauguració d'aquest simposi organitzat per l'Ateneu Barcelonès i la Societat Catalana de Llengua i Literatura, amb la col·laboració de l'Institut d'Estudis Catalans, del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Institut del Teatre, l'Associació de Directores d'Escena d'Espanya, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. Les primeres paraules meves han de ser, doncs, d'agraïment al comitè organitzador d'aquest simposi, integrat per Ramon Aran i Francesc Foguet, perquè la societat que represento hagi pogut contribuir a fer-lo realitat. Va ser el mateix Francesc Foguet, professor de literatura catalana contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona, qui va proposar-ne la idea a la Junta de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que va ser molt ben acollida unànimament. Va ser així perquè el simposi Jordi Teixidor i el Teatre Català Contemporani s'enmarca en la línia de treball de la societat que té per objectiu organitzar activitats acadèmiques obertes a tothom sobre temes literaris o lingüístics. Estem agraïts també per haver pogut col·laborar-hi amb l'Ateneu Barcelonès, una institució de referència del nostre país. De fet,
La nova Junta de la Societat, sorgida de les eleccions del novembre de 2020, vol potenciar la feina conjunta amb altres institucions i al servei d'aquest objectiu té la intenció d'obrir l'organització d'actes acadèmics perquè hi participin altres entitats. En altres ocasions hem col·laborat amb l'Institut d'Estudis Catalans, el Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Filosofia i Lletres i Ciències de Catalunya, la Institució de les Lletres Catalanes i universitats com l'Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra. Per raons de temps, ara no puc exposar-ne la llista completa, però sí que puc agrair-los públicament l'entesa i la col·laboració. La Societat Catalana de Llengua i Literatura, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, té com a objectiu l'estudi de la llengua i de la literatura catalanes en tots els seus aspectes. Està adscrita des de la seva fundació a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i des del dia 11 d'aquest mes té la mateixa vinculació amb la secció històrico-arqueològica. Des de l'any 1986, la Societat Catalana de Llengua i Literatura edita la revista Llengua i Literatura, de la qual apareix un volum anual i en la qual es publiquen articles, ressenyes i cròniques. Pròximament apareixerà el número 31, corresponent a l'any 2021. Així mateix, aquesta societat és responsable de la col·lecció Treballs de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que acull estudis monogràfics més extensos sobre la llengua i la literatura catalanes i de la qual s'han publicat ja 18 números. El 19è, que és a punt de sortir, és La dramatúrgia catalana al segle XXI, balanç crític, editat per Aïda Ayats i Francesc Foguet. I entre el final del 2021 i el 2022 s'hi afegiran uns altres dos volums que hi ha en curs d'elaboració. A més de la revista i de la col·lecció esmentades, l'acció de la Societat Catalana de Llengua i Literatura també es concreta en l'organització d'una banda de trobades acadèmiques de recerca, com col·loquis, simposis, congressos i taules rodones sobre determinats aspectes de la llengua i de la literatura catalanes. Un exemple n'és el simposi Jordi Teixidor i el Teatre Català Contemporani que ara inaugurem. De l'altra, la societat que represento impulsa homenatges a personalitats de prestigi en els esmentats camps de coneixement. Així mateix, també ha ofert des de l'inici activitats orientades a la formació i adreçades als socis i a les sòcies i també a determinats col·lectius específics. A aquesta acció s'hi afegeix una política d'ajuts anuals per a la planificació de trobades ideades per altres institucions i grups de recerca. Com a mostra de l'acció en l'àmbit lingüístic, encara no fa dos mesos que el 28 de gener de 2021 la Societat Catalana de Llengua i Literatura va organitzar, juntament amb la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i el Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona, una jornada d'homenatge al pedagog i filòleg Lluís López del Castillo, desaparegut el 2018. Com en el simposi que avui ens ocupa, també aleshores ens vam haver de trobar telemàticament a causa de la pandèmia. No obstant això, ens atrevim a dir que aquella convocatòria, com també la que avui ens reuneix, va ser ben rebuda perquè hi va haver 119 persones inscrites. Malgrat la distància física, vam aconseguir la calidesa necessària per poder recordar els punts essencials de l'obra de renovació pedagògica i lingüística de López del Castillo i homenatjar-lo amb el rigor que exigeix la seva trajectòria. Pel que fa a l'àmbit literari, la Societat Catalana de Llengua i Literatura ha participat en l'organització de diverses trobades acadèmiques com les que es van dedicar a l'escriptor Manuel de Pedrolo l'any 2018, a l'escriptora Teresa Pàmies el 2019 i a l'escriptora Maria Àngels Anglada l'any 2020. Aquestes reunions acadèmiques, focalitzades, com hem dit, en les trajectòries de figures significades en el camp literari, s'hi afegeixen cicles com la literatura catalana actual, balanç crític. I mirant al futur, els puc anunciar que s'està dissenyant un simposi centrat en l'obra de Ferran Soldevila. En nom de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, agraeixo als ponents, als participants, als organitzadors i al públic que ens està seguint avui que facin possible el Simposi Jordi Teixidor i el Teatre Català Contemporani. Desitjo que sigui un èxit. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Daniel. Ara cedeixo la paraula a en Jaume Comas. Gràcies, senyor Foguet. Gràcies als qui heu fet possible la realització d'aquesta trobada, els organitzadors, els coordinadors, les entitats col·laboradores i gràcies als participants d'aquest simposi en ocasió de Jordi Teixidor. Un simposi oportú i necessari perquè és una manera de reconèixer els seus mèrits i perquè la seva figura, la seva trajectòria, ens permet de ponderar la significació del seu teatre. És a dir, ens ajudarà a saber d'on venim i, per tant, a comprendre millor on som. L'Ateneu Barcelonès acollirà el segon acte d'aquesta trobada. La secció de teatre de l'Ateneu Barcelonès, que tinc l'honor de ser-ne el ponent, veu en aquesta jornada, alhora acadèmica i ateneística, l'exemple clar del que caldria fer més sovint. Els malentesos, els desconeixements mutus o simplement les distàncies entre les tres potes que viuen de i per al teatre, és a dir, la vida acadèmica, els interessos gremials, les indústries culturals o, per dir-ho d'una altra manera, entre l'elaboració de les idees, la pràctica professional i les estratègies polítiques i econòmiques fan que la vida teatral coixegi més del que convindria. La secció de teatre de l'Ateneu Barcelonès malda per establir ponts perquè s'esvaeixin malentesos, perquè no s'imposi el menysteniment ni l'oblit i perquè s'escurcin les distàncies entre tots els actors d'aquest negoci de l'esperit col·lectiu que es manifesten cultures de llarga tradició, resistència i esperança. Amb capteniment ateneístic estem convençuts que per avançar ens calen totes les veus. Avui, en acabar el simposi, us convidem a seguir presencialment o virtualment la trobada Teixidor de prop, amb Pepa Arenós, Àlex Broc, Feliu Formosa, Andreu Martín i Ramon Aran, que farà de moderador. Bona feina i molt bon dia a tothom. Moltes gràcies, Jaume. I per concloure aquesta inauguració, passo la paraula a Ramon Aran. Bé, moltes gràcies, Francesc, per la presentació d'aquesta inauguració. Volia donar les gràcies també en nom de la coordinació a les paraules de Daniel Casals i Jaume Comas. Gràcies per les entitats que han fet possible aquest simposi, les entitats que representen la Societat Catalana de Llengua i Literatura, igual que l'Ateneu, perquè sense aquestes dues entitats segurament aquest projecte no hauria pres cos. De la mateixa manera, volíem fer extensibles els agraïments a les altres institucions que també han donat suport al simposi, com ara l'Institut del Teatre de la Diputació de Barcelona, que juntament amb l'IEC participarà en la publicació de les actes, o bé el Departament de Filologia Catalana de l'Autònoma, en especial la Magda Alemany, que ha elaborat el disseny del cartell i el programa. També volem subratllar el suport rebut de part de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya i de l'Associació de Directores d'Escena en Espanya. A tots, moltes gràcies. Com molts dels espectadors ja saben, aquest simposi té dues parts prou diferenciades, cosa que fa que sigui una proposta híbrida. La sessió que arrenca ara i que durarà fins aproximadament 17:45 de la tarda, amb una pausa per dinar, s'ofereix de forma virtual i amb el suport tècnic i logístic de l'Institut d'Estudis Catalans i és la secció més acadèmica del programa. A continuació, a 17:45, com ha dit en Jaume Comas, tindrà lloc una taula rodona a l'Ateneu Barcelonès en un format presencial amb l'aforament limitat al 50%, però que també podreu seguir en directe mitjançant l'adreça ateneubcn.org/en directe. En aquesta taula rodona de cloenda del simposi participaran testimonis que van compartir experiències escèniques i vitals amb Jordi Teixidor, com ara l'actriu Pep Arenós, el poeta i traductor Feliu Formosa, l'assagista i estudiós Àlex Broc, el novel·lista Andreu Martín i Judit Teixidor en nom de la família. Inicialment estava previst que fos Conxa Sagarra, com veureu llegit al programa, però finalment serà Judit Teixidor. La part que iniciem ara mateix, com dèiem, són les contribucions a l'estudi de l'obra i la figura de Jordi Teixidor. L'hem dividit en dos àmbits. En la franja matinal, els ponents aportaran enfocaments calidoscòpics sobre el Jordi Teixidor dramaturg.
Així, arrencarà amb la ponència del també autor de teatre, Gerard Vázquez, centrada en el teixidor que va conèixer. Després d'una pausa, 11:45 del migdia, Jordi Coca resseguirà amb visió de conjunt l'escriptura dramàtica de teixidor. Seguidament, Eva Saumell focalitzarà en la construcció del personatge femení del repertori teixidorià. Es preveu que al voltant de 1:00 del migdia tingui el moment de debat sobre les aportacions que ens hagin fet els ponents. Serà llavors que els espectadors podreu intervenir, si ho voleu. L'opció que tindreu serà utilitzar el xat per escriure el que considereu pertinent, com ha comentat el meu company Francesc. Nosaltres ho traslladarem als ponents perquè puguin respondre-us adequadament. D'altra banda, us volíem aconsellar que si sou dins de l'aplicació Zoom, no us en desconnecteu a les pauses. És preferible deixar connectada la sessió de Zoom, encara que no hi hagi, en aquell moment no s'estigui emetent, i esperar que reprengui, per si hi hagués problemes tècnics que us impedissin tornar-vos-hi a connectar. Sí que és cert que entre la sessió del migdia i la pausa per dinar, deixarem d'emetre totalment. És a dir, en aquell moment sí que s'haurà de sortir i a la tarda, a 4:00, ens hi haurem de tornar a connectar. A la tarda s'obrirà un bloc sobre l'impacte i recepció de l'obra de teixidor en 3 territoris de parla catalana. En primer lloc, a Idaiats, se centrarà en la mirada del crític del Principat, Xavier Fàbregas. En segon lloc, Isabel Marcilles traçarà la petja de teixidor al País Valencià. En darrer terme, Antoni Nadal en resseguirà el pas per les Illes Balears. Després de la seva contribució, tindrà lloc el segon moment de debat perquè pugueu tornar a intervenir si ho desitgeu. Això a banda, com que estem en la inauguració i creiem que és el lloc adequat per fer-vos avinents les raons per les quals hem impulsat aquest simposi, malgrat la crisi de la pandèmia i les dificultats d'endegar jornades acadèmiques que en altres països del nostre entorn s'organitzarien per defecte, vam creure que, amb motiu del 10è aniversari de la mort de Jordi Teixidor, traspassat just fa 10 anys, el 16 de març de 2011, havíem de posar un petit gra de sorra per actualitzar la bibliografia acadèmica sobre l'obra d'un dels autors més rellevants de la dita generació del Premi Sagarra, aquells autors formats arredors dels grups de teatre independent. En definitiva, ens referim a l'autor de l'èxit més imponent del teatre en català de postguerra, El retaule del flautista. De fet, el muntatge que se'n va oferir al Teatre Capsa el 1971 va sumar més de 1.000 representacions i va estar més d'un any seguit en cartellera. Jordi Teixidor, tanmateix, va haver d'afrontar grans esculls per poder-se projectar de forma continuada en els escenaris catalans predemocràtics i ja en plena democràcia. Un fenomen que també va afectar altres autors coetanis com Ramon Gomis, Xavier Romeu, Alexandre Ballester, Jaume Melendres i, en menor mesura, els germans Cirera, Josep Maria Benet i Jornet, que van haver de resistir el que es va etiquetar com la travessia en el desert del teatre de text, arraconat com a oferta comercial, a favor d'altres propostes de caire més aviat no textual, amb grups de volada com els Joglars, els Comediants, la Fura dels Baus, de Coll de Gom, per citar-ne els més representatius. Una situació que pren cos a partir dels anys 70 i que incideix especialment en la primera meitat dels 80. La majoria d'autors d'aquest teatre més o menys polititzat, que sovint s'escrivia a la contra, és a dir, amb el pressupòsit de superar la censura i contribuir a desgastar el règim franquista, la majoria d'aquests autors, dèiem, no superen la travessia del desert i es tronquen una carrera dramatúrgica que podria haver donat molts més fruits. En concret, Teixidor pateix notablement l'interludi no textual dels anys 70 i 80, però prossegueix en l'escriptura fins al tombant del segle XXI. En definitiva, creiem que era el moment oportú per atenuar l'amnèsia envers un dels grans noms d'una generació d'autors dramàtics amb voluntat de suplència d'unes institucions que no existien. Era un bon moment, per tant, per revisar de cap i de nou els atributs d'unes peces teatrals des d'una mirada estètica i amb criteris acadèmics. Per tots aquests motius que us hem exposat, doncs, era el moment de celebrar el simposi Jordi Teixidor i el Teatre Català Contemporani. Estudiar Jordi Teixidor també és una manera col·lateral de reivindicar aquesta generació d'escriptors un punt maleïda. Deixeu-nos que aprofitem la vinentesa per tenir un breu record per figures que ens han deixat recentment i que van contribuir a apuntalar la carrera escènica de Jordi Teixidor. Ens referim, en concret, al dibuixant Lluís Juste de Nin i a l'escriptora Harmonia Rodríguez, molt vinculats al grup de teatre El Camaleó. Alhora, aprofitem per fer un petit tribut al director escènic Josep Anton Codina,
responsable del muntatge de l'obra de Teixidor, La jungla sentimental, desaparegut tot just aquest dissabte passat. Fet aquest apunt, us volem agrair de nou que ens hàgiu fet confiança, els que ens esteu seguint, i només ens queda desitjar que les contribucions siguin del vostre interès. També volem traslladar el nostre agraïment a tots els ponents per haver acceptat la nostra invitació. Cedeixo ara la paraula al doctor Francesc Foguet, que presentarà la ponència inaugural de Gerard Vázquez. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. Bé, moltes gràcies a tots tres, Daniel, Jaume i Ramon. I ara esperem que gaudiu d'aquesta jornada, ponents i participants, i com que ens queden 6 minuts per les 10, ja podem enllaçar amb la presentació del primer ponent, que és Gerard Vázquez. Bé, és un plaer retrobar en Gerard després de tants anys, ara feia temps que no ens havíem vist. Vam decidir convidar-lo a fer aquesta primera ponència inaugural del simposi, perquè sabíem que havia estat un bon amic de Jordi Teixidor, però també perquè és dramaturg i té una mirada que no és una mirada acadèmica, sinó que és la mirada del creador. Volíem que ens n'oferís, de Jordi Teixidor, un retrat el més proper, més personal, que contribuís doncs, a conèixer millor la figura i l'obra de Jordi Teixidor. Gerard Vázquez és dramaturg, com deia, es va donar a conèixer amb un text que va sorprendre moltíssim en aquell moment, que es titulava Magma. Magma va ser l'obra guanyadora del Premi Bor de 1997 i entre moltes altres obres que podríem esmentar, sí que m'agradaria destacar, si més no, El somriure del guanyador, que es va estrenar el 2002, El retratista, amb la qual va guanyar el Premi de la Crítica Serra d'Or el 2004, UUU, estrenada al Teatre Nacional de Catalunya el 2005, i Quid pro quo, que va ser Premi Recull de Teatre Josep Ametller del 2004. El 2008 va obtenir el Premi al millor guió del Festival de Cinema Jueu de Varsovia amb El Pallasso i el Führer, i bé, també ha dirigit, ha traduït textos teatrals, bé, té una extensa i dilatada trajectòria, i l'únic que voldria remarcar és que des del 2015, si no anem errats, és professor de l'Escola Eòlia. Bé, moltes gràcies, Gerard, per haver acceptat de formar part d'aquest programa del simposi i d'haver acceptat també fer la primera ponència. El títol de la seva ponència és un clar homenatge a Jordi Teixidor, perquè s'intitula, el títol de la ponència es diu Aquella jungla sentimental, records al voltant de Jordi Teixidor. Bé, quan vulguis, Gerard, et cedeixo la paraula. D'acord, doncs, abans de començar, volia donar les gràcies a l'organització del simposi per haver-me convidat. A mi em van fer un encàrrec de fer una ponència no gens acadèmica, sinó més aviat personal, dels records que jo tenia de la meva relació amb el Jordi, que va durar com a uns 10 anys o així. I bé, això és el que he pogut fer i ara us vull compartir amb vosaltres. Ara deu fer un parell d'anys que jo cercava documentació sobre l'exili al final de la Guerra Civil per un espectacle de radioteatre que estava preparant. En un recull d'efemèrides hi vaig trobar que el 16 de juliol de 1939 es va celebrar a París la Conferència Internacional d'Ajuda als Refugiats Espanyols. Per alguna raó, aquella data em va resultar coneguda, però no acabava de recordar per què. A força de donar-hi voltes, dies després hi vaig caure. Aquell mateix dia havia nascut a Barcelona Jordi Teixidor Martínez, amic, col·lega i mestre. No deixa de ser una curiosa coincidència que aquella conferència de París, organitzada per ajudar els refugiats que havien sortit cap a França un cop acabada la Guerra Civil, es celebrés el mateix dia del naixement del Jordi, la família del qual també va exiliar-se al país veí pocs anys després. Potser la relació de persones a les quals la conferència pretenia ajudar també va ser ell, però tot això són dades que es poden trobar fàcilment als llibres o a internet, i aquí es tracta de parlar de coses relacionades amb el Jordi, que ara per ara, i espero que per sempre, es trobin a la meva memòria. Crec recordar que el primer cop que vaig sentir el nom del Jordi va ser a l'escola, o millor hauria de dir el primer cop que el vaig llegir.
I no va ser per haver hagut de llegir el retaule del flautista, perquè això encara no havia arribat com a lectura del pla d'estudis. Parlo de l'any 72 o 73 del segle passat. He dit que no, ho crec recordar perquè aquest record és tan difús que gairebé és com un misteri. Un grup de teatre d'aficionats segurament va venir a l'escola a fer una representació teatral i jo juraria que l'obra que hi vaig veure va ser el retaule. Com que estic força segur d'haver vist el retaule als meus 13 o 14 anys, això vol dir que devia ser en aquella ocasió. Si va ser així, aquell va ser el primer cop que vaig llegir el nom de Jordi Teixidor, el qual apareixia sota el títol de l'obra en el cartell anunciador. He tractat d'esclarir el misteri buscant informació, però no he tingut èxit. Conservo només alguns flaixos d'aquell dia. Assegut a la butaca del saló d'actes de l'escola, entre els meus companys de classe, l'excitació que suposava assistir a una activitat gens habitual i algunes imatges boiroses de la funció. Podria afegir ara que em va agradar molt i que em va deixar una impressió duradora, però sincerament això no ho recordo. En canvi, això és exactament el que va passar en una altra ocasió i aquesta, sí, aquesta la recordo molt bé. Gerard, sí, un moment, sisplau. Podries separar-te una mica el micròfon de la boca perquè hi ha una interferència, se sent una mica de soroll i potser guanyaríem en qualitat de veu. Sí, és que gràcies. Com que abans no se sentia prou sí. alt, me l'he apropat una mica. D'acord, gràcies. Et sentiu ara millor? Ara millor, sí, sí. Sí? Davant, davant. Molt bé. A finals de l'any 1975 jo tenia 16 anys. Estava fent el curs d'orientació universitària, el COU, que deien. I havia començat a fer teatre en un grup amateur, una activitat que vaig continuar fent durant molt temps. A banda d'això, feia un mes que s'havia produït un fet molt important. Franco havia mort. I l'esdeveniment havia arribat acompanyat d'un altre fet també força remarcable, si més no per nosaltres, els alumnes, perquè ens va proporcionar uns quants dies sense classe. Diguem que aleshores el teatre ja havia entrat tímidament en la meva vida i passava moltes estones llegint obres que em procurava a la biblioteca o que comprava en una o altra llibreria. Les escapades a la llibreria Millà del carrer Sant Pau a la recerca de textos eren molt freqüents. No tan freqüents, però eren les sortides al teatre, només quan la solvència de la butxaca m'ho permetia. Les vacances de Nadal eren unes dates propícies per quedar amb alguns amics o companys de classe i fer alguna sortida com ara anar a veure una obra de teatre. I això és el que vam fer durant les vacances d'aquell any. No sé de qui va ser la idea, potser meva, d'anar a la sala Villarroel, la Villarroel com l'anomenàvem, a veure una obra que s'hi havia estrenat feia poc. El títol, La jungla sentimental. L'autor, Jordi Teixidor. La direcció era de Josep Anton Codina. He de confessar que en aquell moment no vaig reconèixer que l'autor era el mateix d'aquella altra obra que suposadament havia vist a l'escola dos o tres anys abans. L'experiència va ser total. Un veritable sotrac del tot estimulant. Una impressió generadora de moltes coses. Em confirmava que el teatre era quelcom meravellós, que m'agradava i m'omplia, que volia continuar fent teatre, llegint teatre i veient teatre. Allò d'escriure teatre arribaria més endavant. A partir d'aquell dia vaig passar unes quantes setmanes en què en qualsevol ocasió, a propòsit de qualsevol cosa, parlava d'alguna escena de l'obra o esmentava el tigre, el mal nom del personatge protagonista. El tigre per aquí, el tigre per allà. Suposo que vaig acabar fent-me molt pesat. Molts anys més tard, quan ja coneixia personalment el Jordi, li vaig explicar tot el fent servir un altre dels seus títols, Rebombori interior, que va provocar la recepció de la seva obra. Ell no va dir res, però pel seu semblant era evident que s'ho escoltava molt complegut. No és aquest el moment d'analitzar ni de valorar les virtuts de l'obra ni tampoc de discutir si és o no una de les millors obres del Jordi. Només diré que La jungla sentimental sempre ha estat una obra per la qual he sentit i sento molt d'afecte i admiració. I m'atreveria a afegir gratitud. Perquè, a banda del que he explicat, de La jungla sentimental vaig anar a parar d'una manera natural al Teatre de Brecht, de qui a partir d'aleshores m'ho vaig llegir tot. Teatre, poesia, narrativa, a més d'un munt de biografies, assaigs i tot el que anava caient a les meves mans. Brecht és probablement l'autor de qui més he llegit.
però no escric aquí per parlar de mi, encara que fer-ho indirectament sigui inevitable, sinó del Jordi i dels meus records al voltant d'ell. Records que van i venen, sovint fragmentats, els llocs es confonen, a voltes les dades se'm resisteixen, són difícils de precisar, tot es barreja en una mena de jungla de la memòria que també és sentimental. De tota manera, miro d'establir un ordre que, si no ha de ser cronològic, tracto que, si més no, sigui lògic, simplement. Vaig conèixer personalment el Jordi en un acte, no sé dir a motiu de què, que es va fer a la seu de l'ESGAE. Devia ser a la segona meitat de la dècada dels 90. En acabat, vaig anar a trobar-lo i m'hi vaig presentar. Al capdavall era Jordi Teixidor, l'autor de La jungla, i era allà, a l'abast, al meu abast. Per res del món podia perdre aquella oportunitat. Així que m'hi vaig atensar i li vaig dir: "Hola, sóc Cantal, sóc dramaturg." Segurament era una mica pretensions per part meva presentar-me com a dramaturg, però aleshores jo ja me'n considerava. Ara que explico aquella autopresentació, em va a la memòria una altra que havia fet poc abans, i exactament igual, a Madrid, davant un conegudíssim periodista i crític teatral ja traspassat. Amb l'encaixada de mans vaig rebre dues coses: una mirada des del pedestal i una rialleta sorneguera i condescendent. Amb el Jordi, en canvi, va ser tot el contrari. El primer que vaig rebre del Jordi va ser una mostra de respecte. Va ser molt amable i de seguida es va interessar pel que estava escrivint. Jo no pretenia parlar de mi, jo volia parlar d'ell, li volia parlar de La jungla, però se'n va avançar i va començar a preguntar-me a ell a mi. En aquella ocasió no hi va haver temps per més. Més endavant vaig coincidir amb ell en una reunió d'autors i autores que s'havia convocat per mirar de tirar endavant una associació catalana de dramatúrgia. A la reunió no es van posar d'acord i la constitució de l'associació no va tirar endavant. Escriure teatre, ja se sap, és una feina molt sovint solitària i tot això. El cas és que no hi havia gaire voluntat ni prou ganes. I aquell no va ser l'últim intent de consolidar una associació que aplegués els dramaturgs i les dramaturgues de Catalunya. Després hi ha hagut altres, tots amb el mateix resultat. A la reunió, el Jordi, atès que la cosa no quallava, va proposar com a alternativa que ens féssim socis de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i demanéssim de crear una secció de teatre. La secció es va crear, però els que ens hi vam apuntar van ser més aviat pocs. En sortir de la reunió vaig estar parlant amb el Jordi una bona estona, de teatre i sobretot de la situació dels dramaturgs aleshores. Durant aquella conversa va ser el primer cop que li va sentir dir una afirmació que després em va repetir algunes vegades i que ja havia deixat escrita en algun article: els problemes del teatre no es resolen fent teatre. Va ser la primera de les moltes converses que tindríem a partir d'aquell dia. Amb el Jordi havíem comentat algun cop que seria interessant d'escriure una obra a quatre mans, però la cosa no havia passat mai d'un simple comentari. Tanmateix, l'any 2002 es va commemorar el mil·lenari del monestir de Sant Cugat i els organitzadors van decidir que entre els actes que es programarien es faria un espectacle de nova factura al voltant de la celebració. No recordo amb precisió com va anar, el cas és que al Jordi li van fer l'encàrrec d'escriure l'obra en qüestió. I aquí es va posar de relleu un tret del seu caràcter, la seva generositat. Va proposar als organitzadors que l'obra l'escriguessin plegats, als quals no hi van posar cap entrebanc, tot el contrari. Allò, a més, com he dit, de ser una mostra de generositat, em va permetre viure de prop la seva manera de treballar, el seu procés creatiu. De bon començament, per respecte al seu prestigi i a la seva més gran experiència, em vaig disposar a seguir incondicionalment les seves pautes. Però ell, d'una manera implícita, sempre s'ho feia venir bé per reconduir la feina en termes d'igualtat en la presa de decisions. Totes les opinions mereixien ser estudiades i incorporades, si suposaven el benefici de l'obra. El tema que tractaríem al text seria el fet històric de la concessió de la butlla papal al monestir l'any 1002. Mentre elaboràvem en detall l'argument, vam consultar l'historiador Domènec Miquel per amarar-nos dels fets i del context. Ell ens assessorava també si caiem en algun error històric. Amb les dades històriques que eren conegudes, van ser molt respectuosos, però amb allò que no se sabia, ens van prendre legítimament un munt de llicències artístiques. Un cop l'argument va estar embastat i vam tenir clara la construcció dels personatges,
van planificar l'escriptura de la següent manera. Cadascú escriuria una meitat de l'obra. Un s'encarregaria d'escriure unes escenes i l'altre la resta, no necessàriament alternes. Així totes, tret d'una que vam escriure a mitges. De passada vam acordar que no desvetllaríem qui havia escrit quines escenes. I ni ell ni jo vam donar mai pistes sobre aquest punt. Suposo que algú prou competent en filologia ho podria esbrinar sense gaires dificultats. Un cop un dels dos escrivia l'escena que li pertocava, li enviava l'altre. Aquest la revisava i a la següent reunió proposava els canvis o retocs que li semblaven adients, els quals es discutien i s'incorporaven o no al text. Al llarg d'aquella feina conjunta vaig poder comprovar la facilitat que tenia per escriure diàlegs gràcies al seu domini del llenguatge, ja fos en un registre col·loquial o en un altre de més retòric. I també que escrivia amb molta fluïdesa. En molt poc temps podia tenir enllestida una primera versió de l'escena que li tocava. Jo, que sóc d'escriptura més aviat lenta, havia d'esforçar-me per seguir-li el ritme. Faig un incís a propòsit d'això. Vaig tenir una altra ocasió de comprovar aquella facilitat de què he parlat. L'any següent, el 2003, l'Associació d'Autores de Teatre va organitzar a Barcelona la tercera marató de monòlegs. 40 monòlegs curts, 20 d'autors catalans i 20 d'autors de fora de Catalunya, llegits en una llarga sessió per 40 actors i actrius que es va dur a terme al Mercat de les Flors. Entre disculpa, autors... Gerard, sí. Disculpa. Em sembla que t'has tornat a col·locar el micro una mica massa a prop i et sentim que hi ha moltes interferències amb la paraula. Deu ser el micro que no està gaire fi, eh? Ara? Ara sembla que sí. Endavant. Tiro, vale, i disculpa, eh? Si torna a passar, no, si torna a passar, digue-m'ho, eh? On érem? Sí. Entre els autors convidats a aquesta marató iba a portar un monòleg i érem el Jordi i jo mateix. No feia gaires dies que ens havien fet l'encàrrec i encara quedaven algunes setmanes de termini per lliurar-lo que vaig parlar per telèfon amb el Jordi. Què, Jordi, com portes el monòleg? El monòleg? Ja el tinc fet. I jo, amb prou feines, tenia escrites les primeres dues frases. El text que ell havia escrit és un text satíric de contingut polític. El seu títol, Conyo, no podia ser més expressiu. Parlant de títols i tornant al mil·lenari del monestir de Sant Cugat, el de l'obra que vam escriure va aparèixer poc després de començar l'escriptura. Un dia el Jordi em va dir: «Què et sembla si busquem un vers d'algun poema famós o una frase d'alguna obra assenyalada que puguem posar com a títol?» Vam repassar poemes, dites, lletres de cançons, obres de teatre, tot el que anàvem recordant. Al final vam trobar un vers molt conegut d'una cèlebre sardana que s'hi encaixava. Però el Jordi no s'hi va conformar i encara hi va donar una volta, canviant una paraula per una altra per arribar a sota la capa del cel, que no del sol. Una picardia que jugava amb el vers del Guimerà. La vena sarcàstica, que al meu pare amb el temps va evolucionar cap a una fina ironia, sovint va ser un dels trets distintius de la seva escriptura. El text que finalment vam escriure té una forma peculiar, estructurat en quadres, i pertany a un gènere força indefinit que jo qualificava d'acte sacramental i el Jordi, probablement amb més encert, anomenava oratori. Oratori laic, s'entén. Així i tot, recordo que a la primera representació, al claustre del monestir de Sant Cugat, el Jordi i jo sèiem a la primera filera, un al costat de l'altre, i durant una de les escenes, per ser una de les que havia escrit ell, el text va crear una atmosfera molt especial, molt densa, que va ultrapassar l'escenari i va embuir el públic. El Jordi es va inclinar cap a mi, sorprès pel que estava passant, i a cau d'orella em va dir: «Això és Shakespeare». No només mentre vam escriure l'obra plegat, sinó al llarg de les estones que van compartir amb mi, el Jordi no va deixar de donar-me lliçons. No vull dir lliçons en un sentit pejoratiu. Allò era regalar lliçons. Lliçons de teatre i dramatúrgia. Perquè en cap moment el Jordi va adoptar en mi una actitud de superioritat, ni tan sols de mestratge. Sempre em va tractar d'igual a igual. Però les lliçons les donava sense voler. Feia de mestre sense proposar-s'ho. Comentava situacions argumentals. Aportava solucions dramatúrgiques als aparents culs de sac. Reflexionava en veu alta sobre recursos metodològics o aspectes tècnics.
compartia pautes que sabia que eren útils, a les quals havia arribat per mitjà de l'experiència. I en tot allò hi trobaves les lliçons. Seria molt llarg ara enumerar-les aquí. Si et donava algun consell d'escriptura, ho feia parlant també dels possibles efectes més bons o més dolents de fer el contrari. Sovint tenia una manera dialèctica, brechtiana, d'analitzar les coses. A l'hora de donar-te consells, sí que ho feia d'una manera conscient, remarcant les paraules, amb la seguretat que li donava haver comprovat les coses per ell mateix. Em podria oferir molts exemples. Alguns d'aquells consells me'ls vaig trobar en forma d'elogi en el pròleg que va escriure per a una obra meva. A saber, cal que tinguis actitud crítica i una mica de mala llet també. L'ambició artística és lloable i necessària, però sense creure que sigut tu que ha inventat el teatre o caure en la pretensió que tot el que t'ha precedit no té cap valor. Has de ser precís a l'hora d'elaborar arguments. No diràs res que valgui la pena si vols parlar de tot d'una vegada. Si sents que tens coses a dir, digue-les, però no utilitzis l'escenari per fer exhibició de la teva suposada genialitat. Senyesta a l'idea principal que vols tractar i no te'n desviïs. I així tot un seguit de consells que traspoaven sentit comú i saviesa a parts iguals. No sé si en aquest país hi ha gaires dramaturgs que puguin viure exclusivament de les seves obres, però certament no era el cas del Jordi. I encara menys si tenim en compte la seva situació com a autor d'imaginació o menysteniment, aspecte del qual en parlarem més endavant. A l'època en què el vaig tractar, treballava a casa seva fent feines d'ajustador per al doblatge de pel·lícules, telemovies, etc. Ajustar, en aquest cas, vol dir adaptar els diàlegs traduïts per tal de sincronitzar-los amb els moviments dels llavis dels personatges. És una feina cansada i no gens fàcil. Els bons ajustadors no abunden i són un element fonamental en el procés de doblatge. Una tarda em va mostrar la mecànica de la feina. Aleshores feia servir un reproductor de cinta magnètica VHS amb què anava visionant la pel·lícula que l'estudi l'havia enviat. Fragment en fragment i, si calia, fotograma a fotograma, anava ajustant les frases a partir del guió traduït que també l'havien proporcionat, de manera que tot conservant el sentit encaixessin en els moviments de la boca dels intèrprets. Tot parlant de les feines que un dramaturg es veia obligat a fer per subsistir, li vas comentar per què no mirava d'escriure guions per als serials de televisió que llavors tenien tant d'èxit. Pels seus comentaris vaig entendre que no tenia una opinió gaire positiva d'aquests productes televisius i jo diria, encara que no ho sé del cert, que tampoc havia rebut cap invitació per treballar-hi. Vaig al Jordi sempre atent i preocupat per la situació de la cultura que em va proposar d'acompanyar-lo a les reunions de la recentment creada aleshores Plataforma de la Cultura per a un Consell de les Arts. En principi, a la plataforma, nosaltres parlàvem en nom de la secció de teatre de la ELC, aportant un punt de vista al punt de vista dels dramaturgs, però de facto, per la resta de la plataforma, representaven la ELC en la seva totalitat. Massa representació, potser, per la qual no estava gaire clar que estiguéssim del tot legitimats, si més no, així ho percebia jo. Bregat com estava en aquesta mena de trobades, el Jordi portava la veu cantant quan tocava exposar el parer del nostre col·lectiu, mentre jo li feia més aviat de suplent, escalfant a la banda per entrar en joc quan calgués. A la plataforma n'hi havia que es feien escoltar sobretot perquè venien precedits d'una certa aura mediàtica o eren dipositaris d'un cert poder dins el sector. El Jordi, que no gaudia ni de l'una ni de l'altra, s'hi feia escoltar senzillament pel raonament de les seves intervencions. Però el més interessant de tot eren els comentaris que em feia un cop acabada la reunió sobre com havia anat la cosa. Analitzava les intervencions que havien fet els altres assistents, n'esbrinava els perquès i quins podrien ser els seus propòsits, que a vegades li semblaven espuris, i tenia força clar com calia interpretar les reaccions que anaven arribant de l'administració i dels polítics. Coneixia prou bé com funcionen aquests mecanismes i ja ho havia demostrat a les obres que havia escrit fins aleshores. Després de moltes reunions, va quedar clar que l'organisme a què aspirava el sector de la cultura a través de la plataforma, un Consell de les Arts autònom, independent i, el punt més controvertit, amb facultats executives, similar a altres consells com ara el britànic, no s'assoliria del tot. Potser perquè va veure confirmades les seves intuïcions en aquest sentit o perquè ja n'estava cansat, el cas és que el Jordi va, diguem-ne, delegar en mi la funció i va deixar d'assistir a les reunions.
Poc després, quan la iniciativa s'encaminava a la seva fase final, jo també ho vaig deixar, després de proposar-la a ell, que seria més adient aportar-hi una representació, diguem-ne, més oficial. A la temporada 2005-2006 es va posar en marxa la iniciativa L'Alternativa del 70. Una sèrie d'activitats a l'entorn de l'anomenada generació del 70, entre les quals es contemplava el muntatge d'algunes obres d'autors de la dita generació. El projecte pretenia ser un homenatge a aquests autors i alhora procurar la seva recuperació. Va ser una iniciativa que a través de l'Institut Català d'Indústries Culturals va dur a terme l'extinta coordinadora de sales alternatives de Catalunya. Es tractava, com he dit, de recuperar i posar a l'abast de les noves fornades d'espectadors els autors de la que alguns anomenaven amb un xic de cinisme la generació perduda, encara que en aquesta línia li escauria millor el nom de la segona generació perduda. El Jordi, òbviament, en formava part. L'obra que li van muntar va ser Magnus, una obra amb la qual havia guanyat el Premi Ignasi Iglesias l'any 1992. L'estrena, doncs, li arribava 13 anys després. N'hi ha per sentir-se orgullós del sistema. I encara sort. Si ara pogués parlar amb ell, li diria: Jordi, si més no, et guanyen una cosa. Els anys que han de passar per veure estrenada una obra que té un premi de prestigi. Jo, 23 anys. De moment. Parlar de l'imaginació d'aquella generació d'autors ja s'havia convertit llavors en un lloc comú, però no per això deixava de ser certa. L'Alternativa del 70 va ser molt lloable, però si faig ús de la meva formació de psicòleg, acabo pensant que reflectia un cert sentiment de culpa, una compensació per un greuge que no s'ignorava. El món del teatre, de la cultura en general, no tenia la consciència tranquil·la davant l'imaginació que aquells autors havien patit, però de la intenció de recuperar una recuperació temporal, molt curta, el temps que va durar aquella temporada. En realitat, més que una recuperació, va resultar ser un intent de reparació. D'altra banda, aquest és un fenomen que ha existit a totes les èpoques. Les generacions posteriors també l'han patit o el patiran. Però no es tracta simplement d'una mena de darwinisme cultural, d'una selecció natural en què només sobreviuen els autors o les obres més valorades. Això seria, si més no, comprensible. A la nostra realitat cultural, aquest procés està greument enrarit per la preferència gairebé exclusiva per la novetat i també per una tendència molt acusada vers l'adamisme. D'aquestes qüestions havíem parlat sovint amb el Jordi, tant en termes generals com en referència a la seva obra. En molts punts em donava la raó, en altres no. Al principi, jo havia tret el tema de la marginació dels autors de la seva generació i de la seva, en concret, amb precaució, perquè no sabia com s'ho prendria. Un cop vaig abordar la qüestió sense embuts. Què en penses, Jordi, del tracte que has rebut? Del tracte, va dir: no en puc tenir cap opinió perquè no n'he rebut cap. En tot cas, absència de tracte. En el cas de l'autor de la seva, però, penso que els motius que he mencionat no van ser els únics que van provocar que el deixessin al marge. Hi ha qui parla d'un canvi de gustos teatrals, de modes que canvien. Un teatre de caire èpic amb trets expressionistes no era el que s'imposava. Però aquest argument serviria tan sols en relació a una etapa de la seva obra, que d'altra banda no va deixar mai d'evolucionar. I per dir-ho tot, si ens endinsem en la deep web de la qüestió, no podem deixar de banda les causes polítiques, les tendències ideològiques. Les del Jordi, tothom que el coneixia sap quines eren. En Ramon Aran, a l'Enciclopèdia de les Arts Escèniques Catalanes, explica amb molta discreció que la crisi del marxisme dificulta la carrera dels autors més polititzats. La crisi, al meu parer, seria el context, però els que els van dificultar la carrera van ser uns altres. Li vaig comentar aquest punt alguna vegada, com aquell que no diu res, i si no m'ho va admetre rotundament, tampoc no m'ho va desmentir mai. A propòsit d'aquestes consideracions sobre els motius de la marginació, ara recordo que el dia del seu funeral... una de les persones que van prendre la paraula, actriu a la jungla, aquella jungla, després d'observar uns moments els assistents, va començar el seu parlament dient en un to de denúncia: aquí falta molta gent, la qual cosa va provocar un assentiment unànime. Aquella mateixa temporada, 2005-2006, vaig tenir l'oportunitat de fer-li una entrevista per a la revista Pausa,
A l'entrevista em vaig assegurar de plantejar-li un cop, un altre cop, aquestes qüestions, perquè volia que aquelles opinions que jo ja coneixia quedessin reflectides negre sobre blanc. Degut a la seva limitada extensió, a l'entrevista no hi va quedar constància de tot el que en altres converses li havia sentit dir. Sospito que, en ser conscient que no era una conversa privada, tampoc no va dir tot el que pensava. Però tanmateix hi va dir coses ben interessants. Una de les observacions que va fer, que ja m'havia fet abans i m'havia impressionat molt quan la va compartir amb mi, encara que penso que... I penso moltes vegades en aquesta observació, sens dubte perquè ja aleshores, i molt més amb el pas del temps, m'hi sentia identificat. La reprodueixo literalment tal com va aparèixer a la revista. Deia el Jordi, em vaig preocupar tant d'aprofundir en l'ofici que vaig perdre el contacte amb el sistema de producció i exhibició. Va ser segurament un error de càlcul. Jo pensava, si ho faig bé, ja vindran a buscar-me i m'estrenaran. És aquesta la veritable raó que explica el fet d'haver estat marginat? Un error seu? A mi em sembla que, en tot cas, també podria ser aquesta. La veritable raó no és només una, és la suma de totes les que estic comentant. I davant d'aquest allau de motius, d'aquesta barreja de causes, qui se'n pot sortir? Sembla, doncs, que no n'hi ha prou de fer això tan difícil i complex que és escriure teatre. I no n'hi ha prou de fer-ho molt bé. Ni a un dramaturg tan competent i experimentat com ell, ni a la resta tampoc, no ens han vingut, ni ens venen, ni ens vindran a buscar. A sobre cal fer també d'agent publicitari o de comercial. Consumir temps, energia, en generar i mantenir el contacte amb el sistema de producció i exhibició. En aquells dies en què parlàvem de constituir una associació d'autors i autores de teatre, pensàvem amb el Jordi que potser la futura associació podria assumir aquestes funcions. Ves quines coses se'ns acudien, Jordi? Respecte al tracte que va rebre, o absència de tracte, com ell en deia, valoradament el Jordi no és una excepció, però penso que el cas Teixidor té les seves particularitats. Hi ha autors que, malgrat haver fet tot un seguit d'obres, passen al patrimoni cultural com l'autor de, és a dir, l'autor d'una única obra, aquella que tothom admira i ha tingut tant d'èxit. I molt sovint això està justificat, perquè la resta de les seves obres no es poden considerar millors, bé per no haver pogut superar-la o bé per haver-se acomodat en la repetició de les mateixes fórmules. Però també hi ha autors que passen a ser reconeguts autors del conjunt de la seva producció. A cada text revelen una superació o, com a mínim, una evolució respecte de l'anterior i en totes confirmen un alt nivell artístic. El Jordi participa de les dues categories, encara que només en una part de cada una. D'una banda, el conjunt de la seva obra és divers, de gran qualitat, no es repeteix. A cada obra hi ha evolució, superació i recerca. I quan s'ho va proposar, es va reinventar. Només cal pensar en l'obra Residuals. D'altra banda, ha estat relegat a ser l'autor d'una sola obra, a ser l'autor del Retaule del Flautista. I sense que, al meu parer, ni tan sols aquesta sigui la millor. Aquesta doble vinculació fa encara més sagnant el fet d'haver estat ignorat. Ha estat encasellat en la categoria de l'autor de, quan va demostrar que posseïa amb escreix les condicions per ser considerat un autor de l'altra categoria. M'adono que en comptes de dir marginat, he fet servir la paraula ignorat, en el sentit d'absència de tracte, com en deia el Jordi. Però estic segur que quan ho deia, el seu fur intern sabia molt bé que l'absència de tracte és també una forma de maltractament. A les nostres trobades no parlàvem gaire de política. N'havíem parlat amb motiu de les reunions de la Plataforma de la Cultura i també arran dels fets puntuals de l'actualitat. Però, en general, la política no era el tema de conversa. Sí que va ser algunes vegades la situació del teatre. El Jordi es mostrava força crític amb la política teatral d'aleshores i encara avui les seves crítiques en bona part serien vàlides. Reconeixia que els teatres privats, òbviament, podien fer el que els semblés, però es queixava de l'excessiu caràcter comercial de la major part de les propostes. En aquest sentit, no tenien molta estima les grans empreses productores actives en aquell moment. No obstant això, la seva queixa principal era vers el teatre públic, el criteri de programació del qual trobava erràtic i culturalment parlant d'escàs servei públic. Assenyalava que l'un i l'altre, el teatre públic i el privat, insistien massa en conrear l'espectacle
que comportava el malbaratar sense necessitat, anteposant-lo al fet purament artístic. Tot i que, com ja he dit, ella acostumava a dir que els problemes del teatre no es resolen fent teatre, nosaltres gairebé sempre acabàvem parlant de fer teatre, sobretot en allò que competeix a l'autor, és a dir, de dramatúrgia. Era gairebé obligat que moltes de les nostres converses giressin entorn de Brecht, del teatre èpic i els seus trets característics com ara l'efecte B, l'efecte de distanciament, concepte controvertit del qual cada autor en té la seva pròpia definició. El Jordi en tenia la seva, en tenia el distanciament d'una manera molt personal. Aquí no m'hi puc estendre, qui vulgui la pot trobar prou detallada al pròleg que va escriure per l'edició de 1975 de La jungla sentimental. A la seva obra, d'una manera més o menys directa, sempre hi està present l'empremta del teatre èpic. És cert que en alguna etapa de la seva trajectòria aquesta empremta gairebé desapareix, però fins i tot es mostren obres més tardanes com ara Magnus. No pretenc endinsar-me en cap jungla filològica, només remarco aquesta observació per contrastar-la amb el que ell em deia. Admetia la influència de Brecht i els seus, diguem-ne, seguidors, com ara Dürrenmatt, però tret dels seus inicis no trobava que fos tan determinant com a molts els podia semblar. En relació a aquelles obres inicials, admetia aquestes influències en el terreny estètic i en els recursos formals, convenientment filtrats per la seva manera personal, però reivindicava que d'influències també en tenia d'altres i esmentava el teatre francès, Giraudoux, Anouilh, els tràgics grecs, Shakespeare. A propòsit de Shakespeare, una tarda a casa seva em va explicar, esquema en mà, el seu anàlisi de l'estructura paral·lela inversa de Romeu i Julieta. D'una conversa intranscendent havíem passat a parlar un altre cop de dramatúrgia i d'aquí, no recordo ben bé com, vam anar a parar al seu assaig l'estructura del drama clàssic, que havia publicat feia poc. I de cop i volta em vaig trobar rebent un regal en forma d'una classe impartida només per mi. A l'època en què el vaig conèixer, encara reeixia amb força la moda d'escriptura teatral que podríem dir, o jo dic almenys, post-Pinter. A ell no li interessava gaire l'anomenat teatre de l'absurd, ni el primigeni ni les seves derivades. En aquells moments, gairebé tothom escrivia sota aquella estètica i quan li vaig passar alguns dels meus textos, li va sorprendre molt... Ai, perdó, un moment. Perdó, eh? Li va sorprendre molt dir, que estiguessin escrits en un altre estil, que no era ni millor ni pitjor, simplement era un altre, el qual probablement va trobar pròxim al seu. El que ell ignorava és que jo havia sovintejat durant un temps aquell corrent i el resultat havia sigut l'escriptura d'algunes peces. Però com que aleshores jo ja sabia del poc interès que li despertava aquell tipus de teatre, les obres que li vaig donar a llegir van ser unes altres. Ell, de la seva part, no podia donar-me a llegir obres seves perquè ja les havia llegit totes. Per ser exactes, totes menys una, Führer. Dit i fet, se m'anà a buscar un exemplar i me'l va donar. El tema m'interessava. Jo ja havia escrit i estrenat una peça al voltant del nazisme i de l'Holocaust i uns quants anys més tard hi tornaria. La vaig llegir aquella mateixa nit i a la segona ocasió en què ens vam trobar vam estar parlant de l'obra força estona. Li vas comentar el caire de veritable tragèdia que tenia el text. Ja m'havia dit algun cop com li agradaria poder assolir una forma tràgica moderna en el sentit actual. Però Führer ja va en aquesta direcció, li vas dir. Potser ja ho has aconseguit, no, Jordi? No ben bé. Jo penso en temes d'ara, en personatges contemporanis i amb una forma tràgica nova. Vull pensar que si hagués viscut més temps i si s'hagués posat, ho hauria aconseguit. En realitat, jo no sabia que d'obres seves me'n faltaven unes quantes, perquè sí. Ho vaig descobrir quan em va explicar que en tenia escrites un bon grapat que dormien al calaix, inèdites i sense estrenar. Segurament perquè aleshores jo sentia equivocadament que no hi havia encara prou confiança, no li vaig demanar de llegir-les. Vaig pensar que ja li demanaria més endavant. No ho vaig fer i no les he llegit encara. Al Jordi també li va sorprendre gratament saber que durant força temps jo havia fet teatre en un grup amateur. S'hi sentia còmode, em penso, amb els grups de teatre aficionats. Estava acostumat que molts grups muntessin obres seves. Per descomptat, El retaule del flautista era la més freqüent, amb diferència.
Em consta que quan un grup el convidava a veure un muntatge d'una obra seva, ell s'hi podia i anava. De fet, la segona vegada que em vaig trobar amb ell, després d'aquella autopresentació que he explicat abans, va ser una representació del retaule que van fer a l'escola uns alumnes de batxillerat artístic. Un amic que hi donava classes de teatre i havia sigut alumne seu a l'Institut del Teatre l'havia convidat. Quants muntatges del retaule devia haver vist al llarg dels anys? Li vaig preguntar un dia, per curiositat. Devien ser tants que no va saber donar-me una xifra. Alguns anys després, a motiu del ja esmentat cicle L'Alternativa dels 70, una de les activitats que s'hi van organitzar va ser una taula rodona en què van participar alguns autors de la generació, entre ells, naturalment, el Jordi. Un dels assistents, que va explicar que volia arribar a ser dramaturg, va demanar-los quin consell li podien donar. El Jordi li va aconsellar que s'integrés en un grup amateur i que ja hi fes de tot. Des de dins, li va dir, esbrinaràs què funciona i què no, i això t'ajudarà a l'hora d'escriure. En efecte, acostar-se al teatre formant part d'un grup aficionat pot proporcionar una veritable iniciació. T'hi trobes fent una mica de tot, fabricant escenografies, confeccionant vestuaris, fent d'apuntador, de tramoyista, actuant, dirigint... En paraules del Jordi, és una experiència molt útil. Els edificis han de començar a construir des de baix, no pas des de la teulada. Segurament, quan em deia això, pensava en els seus propis inicis en el món del teatre. Són prou coneguts, però sentir-los relatats de primera mà tenien un atractiu especial. Era com viatjar a una època tèrbola i difícil, època de censura i teatre independent, on tot estava per fer. Una època que els exigia una actitud gairebé heroica. No és que el Jordi tingués inclinació per explicar batalletes, ni que sentís nostàlgia de temps passats. És que jo les peronava, preguntant per això i allò altre, i ell, és clar, ell comptava. No t'ho explicava tot d'una tirada. Cada vegada una part, un detall, un episodi. Un dia la seva formació en arts plàstiques. Aleshores encara dibuixava i pintava de tant en tant. Un altre dia la seva activitat com a escenògraf. Un altre, les seves incursions en el treball d'actor. Un altre, com va ser fundar l'any 63 el grup El Camaleó, amb una colla de còmplices. Entre ells, Francesc Luchetti, el tigre de la jungla, d'aquella jungla, i Ramon Teixidor, el seu germà. Del seu germà Ramon me'n parlava sovint, dels seus primers anys viscuts a França, de les seves complicitats, dels projectes comuns. A mi em feia la impressió que el Jordi havia exercit de germà gran tota la vida. Em va explicar amb detall les circumstàncies de la seva mort, les complicacions que li havien sobrevingut després de la intervenció quirúrgica a què havia estat sotmès. Jo, el Ramon, només el coneixia de les sèries de televisió i del teatre. El record més recent que en tenia era la seva darrera interpretació en el paper de Bernardí a Mesura per Mesura, al Teatre Nacional de Catalunya. Però arran de la seva mort, aquell record s'havia convertit en quelcom de colpidor. Tenia molt present aquella frase que llançava amb tanta intensitat. Us juro que avui no moriré. Ningú del món no m'ho farà fer. En una ocasió en què parlàvem del Ramon, li vaig explicar tot això. I que jo recordi, va ser la primera vegada que el vaig veure commogut de debò. De seguida me les vaig empescar per a canviar de tema. Però el tema que vaig triar era tan banal que suposo que es va adonar que jo ho havia fet perquè no passés una mala estona. Un dia a Sant Cugat, mentre caminàvem des de l'estació de tren fins al monestir per veure l'assaig general de l'obra que havíem escrit pel mil·lenari, li vaig preguntar si alguna vegada amb el seu grup, el Camaleó, havien actuat en un lloc tan peculiar com el claustre d'un monestir. En la seva resposta va treure al cap la característica ironia. No, nosaltres, em va dir, més aviat tiràvem cap a indrets més profans. Em va explicar la bona acollida que tenien les representacions que feien als barris obrers de Barcelona, l'efecte que es produïa en aquell públic popular, gens habituat a veure el teatre. Sobretot, es va estendre en parlar del muntatge que havien fet de La Zapatera Prodigiosa, de Lorca. Estava especialment satisfet d'aquell muntatge, que va dirigir el mateix. Això era l'any 1968. Com que havíem arribat al monestir abans de l'hora i encara ressonava la conversa que acabàvem de tenir, ens vam engrescar en un debat sobre el paper que tenia o havia de tenir el teatre en la societat. Jo li argumentava,
Després de 25 segles, vols dir que no ha arribat el moment d'admetre que el teatre no pot transformar el món? I ell em rebatia. El teatre per si sol no ho pot fer, és clar, no sóc tan ingenu, però hi pot contribuir. És un mitjà per fer prendre consciència. I això sí que ho ha fet el teatre, moltes vegades. Pel febrer de 2011 estava prevista l'estrena al Teatre Gaudí de Barcelona d'una obra meva titulada Els Antiquaris. Setmanes abans havia parlat amb el Jordi i havia aprofitat per explicar-li el projecte, per explicar-li que la data de l'estrena i convidar-lo a venir a veure-la quan pogués. És una obra que, salvades les distàncies, em penso que té una certa flaire a la jungla sentimental i també a Dispara Flanagan. I així li vaig explicar. No li havia donat a llegir perquè volia que la veiés a l'escenari sense saber-ne gaire. A més, per mort dels toms que dona la vida, el repartiment d'ell, que feia el paper protagonista. El Josep havia sigut l'ajudant de direcció i també hi actuava al muntatge de la jungla sentimental que jo havia vist a la Villarroel 35 anys abans. Són cercles que es tanquen, aquella mena de coincidències que semblen tan poc casuals. L'obra estaria en cartell fins al 10 d'abril. El Jordi em va dir que ja trobaria un dia per anar-hi. Per la roca que tots coneixem, no hi va poder venir. El mateix 16 de març vaig posar un cartell a l'entrada del teatre amb una fotografia seva on anunciava que la companyia la dedicava a la funció d'aquell dia. Era el que em demanava el cor. Aquella conversa va resultar l'última que vam tenir. Recordo molt bé les darreres paraules que em va dir. Vine a casa un dia i xerrem. Tinc ganes de veure't. Em va passar allò que passa tan sovint. Ho vaig anar deixant pel dia següent i quan me'n vaig adonar ja no era possible. Agafar el metro, anar al carrer Viladomat, com altres vegades, ja no. M'he penedit prou des de llavors. En lloc està escrit quin aspecte han de tenir els dramaturgs, però quants dels qui no el coneixien de res haurien dit pel seu aspecte que aquell home n'era un de gran? El Jordi, certament, era un home d'aspecte ben senzill. En aquest sentit, ni un bri d'extravagància. No obstant això, la seva fesomia del rostre no et passava desapercebuda. El jove Malendres li va sentir dir una vegada que tenia l'aspecte d'algú que regentés un local de fumadors d'opi. Faccions orientaloides a part, hi havia dues coses relatives al Jordi que eren, com aquell qui diu, eternes. El seu bigoti, que amb el temps s'havia tornat canós, i el cigarret de tabac negre encès entre els dits. No conec cap imatge seva sense bigoti, que segur que n'hi ha, no dic que no. Però a mi sempre m'ha donat per imaginar que havia nascut ja amb bigoti. També em costa trobar en la memòria alguna imatge seva sense el cigarret als dits. Per això no em fa pensar que fumava des que va néixer. Era apassionat pel teatre i l'apassionament se li notava de seguida quan parlaves amb ell de qualsevol assumpte que hi tingués relació. Tenia, com qualsevol, les seves filies, les seves predileccions, la cançó francesa, la chanson, per exemple, i per descomptat els seus detractors, els seus enemics i també les seves bèsties negres. De les seves bèsties negres en conec algunes, però no les esmentaré, no sigui que m'estiguin escoltant i s'enduguin una sorpresa. Podia criticar, i de fet criticava obertament sense embuts, la política cultural i els seus responsables. I algunes persones de l'àmbit teatral, productors, gestors, algun director. Però mai el vaig sentir parlar de ningú amb insults o paraules gruixudes. La tragèdia del Castixidó no és només que s'hagi consolidat com una llosa la idea que és l'autor del retaule i prou. Que la major part de la gent no sàpiga qui és el Jordi Teixidor era d'esperar. Però que cada cop et trobis més gent relacionada amb les arts escèniques que tampoc no ho saben és preocupant. I en molts casos no dona cap resultat esmentar retaules ni res de res, encara que un bon dia haguessin hagut de llegir aquell llibre. Si ho menciono aquí és perquè ho tinc comprovat. D'altra banda, hi ha massa coses que s'acaben acceptant i s'incorporen com correctes al sistema cultural. És això el que du a la decadència de la cultura d'una societat, acceptar com normal allò que no és normal. Perquè no pot ser normal que l'opció política d'un artista pesi més que la seva obra a l'hora de valorar-lo. No pot ser normal que una obra amb un premi de categoria nacional com Magnus trigui 3 anys a estrenar-se.
No pot ser normal que una estrena fallida com la de Residuals justifiqui que l'autor tingui barrat el pas a més oportunitats d'estrenar. Pel que fa a aquesta realitat, a mi el Jordi sempre em va dir que no li afectava especialment. Estic bé, em repetia. Però jo sempre vaig tenir la impressió que estava una mica fart d'encaixar tants despropòsits. Malgrat tot, no el vaig veure mai resignat. La seva tovallola no va volar fins al mig del quadrilàter. Qui ha covat l'utopia tendeix a ser positiu i sempre conserva un romanent d'optimisme. No cal dir que m'hauria agradat haver-lo conegut molt abans i, per descomptat, voldria que la meva relació amb ell encara continués, però les coses van anar com van anar. Encara que ben mirat, la nostra relació d'una manera o altra continuarà. Cada cop que m'insisteixin a enumerar-lo com l'autor del retaule, jo en diré l'autor de la jungla. Si m'escatimen les posades en escena, seguiré llegint els seus textos. I me'n queden les converses, les lliçons, els consells... Me'n queda tot, vaja, inclosos el bigoti i el cigarret. Si és adient acabar una remembrança com aquesta amb un desig, ara us el diré. Jaume Melendres va escriure que el Jordi, malgrat haver fet tots els esforços que un pot imaginar per deixar de ser l'autor del retaule, no se n'havia sortit. Teixidor, li requeria, has de reconèixer que has fracassat. Bé, jo només voldria que aquest fracàs esdevingués cosa del passat d'una punyetera vegada. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Gerard, per aquesta intervenció, per aquesta ponència, per aquesta evocació tan rica de la teva relació amb Jordi Teixidor, dels records d'aquesta jungla de la memòria personal. Em sembla que aquest tipus d'intervencions ajuden a comprendre millor la persona i la situació de Jordi Teixidor. Bé, ara fem una pausa fins a 11:45, que continuarà amb la ponència de Jordi Coca, Predicar en el desert. Recordeu que al final del matí tenim el debat, el primer debat de la jornada. Podreu intervenir-hi a través del xat, no perquè no us vulguem veure la cara, sinó perquè, per raons d'imatge, l'Institut d'Estudis Catalans té aquesta política de fer les intervencions a través del debat. Bé, doncs ara deixem aquesta pausa, fem una pausa fins a 11:45 i continuem amb la següent intervenció. Moltes gràcies i fins ara.